Aquest cap de setmana, el CEM La Marbella acollirà el moment decisiu de la Copa CEP 2019. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona celebra dissabte i diumenge les semis i finals d'aquest gran esdeveniment esportiu. L'avantatge principal d'aquesta darrera etapa de la competició és el fet que es concentri en un mateix espai. Jugadors i jugadores de categories benjamí, aleví, infantil, cadet i juvenil jugaran matí i tarda a disciplines d'equip com bàsquet, el futbol 5 i vòlei en partits de tipus mixt o femení. Es calcula que participarà més d'un miler d'esportistes en edat escolar. Una vegada finalitzades les jornades, s'entregarà un lot d'obsequis a totes i tots, gentilesa dels patrocinadors i col·laboradors del CEP. I això no és tot. Els guanyadors i guanyadores de cada modalitat i categoria representaran a Barcelona a les finals nacionals dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Una gran oportunitat per aconseguir obtenir victòries, però també per seguir treballant amb valors amb els teus companys i companyes d'equip.